Ni el pregó i l'homenatge de Sant Llorenç, ni la programació musical del Pati de Sa Lluna, ni la gala lírica amb el baix Simon Orfila i els seus acompanyants, després de decidir de manera coordinada la suspensió d'actes multitudinaris per les festes patronals de Sant Llorenç, l'Ajuntament de Alaior anul·la també la resta d'activitats planificades que permetien un control d'accés i capacitat com el pregó o el tradicional glossat de Sant Llorenç. Encara més, suspèn més del 90% de les activitats culturals, musicals o esportives vistes al llarg de l'estiu. Les noves normes decretades per el govern de la comunitat autònoma no fan viable que aquestes activitats es duguin a terme. El Batle nega que la decisió s'hagi pres per la pressió d'un grup de ciutadans que han engegat una recollida de firmes, tot demanant la suspensió de tots els actes en referents a Sant Llorenç. Com va dir l'Ajuntament, no faria cap acte de la qualcada, de protocol, i jo entenia que es pregó pues, era un acte de protocol. Al carrer la gent entén en general la mesura, tot i que n'hi ha que la troben excessiva. No és aconsellable que l'Ajuntament pues, faci actes per arreplegar gent. Si no s'han de celebrar les festes, pues, no tenim per què celebrar tampoc es pregó ni res. Sí, hem de fer un pot de coses, perquè si no el poble queda ben mort, se lleven festes i lleven tot. Si tots fórem responsables, jo penso que no hubieran podido tomar este tipo de medida. A més de les activitats esmentades, la suspensió afectarà, entre d'altres, els concerts a Cal Emportar i Sant Bou, els concerts de la banda municipal i la banda de tambors o les balades de l'O.